Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. If you don't understand Catalan, please turn on the English subtitles. Si no entiendes el catalán, puedes activar los subtítulos en español aquí abajo. I a partir d'ara continuo el vídeo en català. També hi ha, òbviament, subtítols en català per a aquells que ja entengueu prou bé el català, però us vagi bé poder anar llegint el que dic. Per a aquells que no em conegueu, em dic Marc i ja fa quasi 4 anys que em dedico a l'ensenyament del català com a llengua estrangera, tant a través d'aquest projecte a YouTube com en qualitat de professor. Avui faig aquest vídeo que espero que arribi a molta més gent, a part de la meva audiència normal, que són persones que ja estan posades en aquest procés d'aprendre el català. Vull que arribi a persones que encara no hagin començat a aprendre el català, ja que això és una guia on detallaré en 6 passos concrets que tothom pot fer per aprendre català vivint a Catalunya sense un gran cost econòmic ni una gran quantitat de temps. El cost pot arribar a ser literalment zero. Podeu aprendre català sense pagar ni un duro si esteu disposats a posar-hi vosaltres la dedicació. I el temps que trigueu, doncs, naturalment dependrà de molts factors diferents. Però si ja coneixeu alguna altra llengua romànica, viviu a Catalunya i seguiu aquests passos, pas a pas, que jo ara us donaré, en menys d'un any hauríeu de poder estar parlant català amb tranquil·litat. Si no coneixeu cap altra llengua romànica, no us desespereu, no passa res, però és veritat que una persona que ja coneix una altra llengua de la mateixa família, doncs l'aprèn molt més ràpid. Aquests 6 passos són: agafar la mentalitat adequada, començar a consumir contingut en català, començar l'estudi conscient, cursos o lliçons, començar a parlar i utilitzar la llengua fora de classe i, finalment, evitar els principals perills. Molt bé, doncs sense més dilació comencem amb el primer pas, el de la mentalitat. La nostra ment té molt de poder. Les nostres creences ens guien. Per tant, el primer de tot és agafar un bon objectiu aquí. Per tant, com a estranger que has vingut o tens el pla de venir a viure aquí a Catalunya, el primer de tot és estar convençut, ser conscient que saber català millorarà la teva qualitat de vida aquí. Això passarà tant a nivell de les teves relacions amb catalans que puguis conèixer aquí, se t'obriran portes a certs cercles o certs àmbits de la societat on la llengua vehicular és el català, t'ampliarà el ventall d'oportunitats laborals a les quals pots optar, et donarà accés a tota la cultura catalana, literària, audiovisual, etc. I t'ajudarà enormement en la integració en aquest nou lloc, a sentir-t'hi com a casa. També, pel que fa a la mentalitat, és molt important fugir de ja ho deixaré per més endavant. Si formeu totes les vostres relacions i grups socials en llengües que no siguin el català, com per exemple el castellà o l'anglès, després, quan us poseu amb el català, us costarà molt més realment utilitzar el català al vostre dia a dia perquè tot el vostre entorn ja el tindreu en altres llengües. I creieu-me que això és un condicionant molt fort. Passem al segon pas, començar a consumir contingut en català. Fins i tot si al principi de la vostra estada aquí a Catalunya doncs potser encara no podeu començar un estudi més actiu, el que sí que podeu fer des de bon començament és començar un aprenentatge més passiu a través del consum de contingut audiovisual en català. Teniu la sort que n'hi ha molt disponible, per tant segur que trobareu alguna cosa o altra que us agradi. La majoria de gent que ve a viure aquí ja sap una altra llengua romànica. Això no vol dir que des del principi pugueu entendre el català perfectament, sense problema, però sí que fa que, doncs, sobretot amb un tipus de contingut audiovisual on també hi ha imatge, doncs, encara que no entengueu tot el que sentiu, ja podeu gaudir de molt contingut en català i de mica en mica l'aneu entenent millor. Però ja des del principi en podeu entendre una bona part. Jo sempre recomano consumir el contingut de la llengua que aprenem amb subtítols en la llengua que aprenem, de manera que molt d'aquest contingut que ara us presentaré el podeu mirar amb subtítols en català, si en té, i doncs, si al principi us costa molt o no sabeu altres llengües romàniques, doncs podeu potser començar sentint l'àudio en català i tenint els subtítols en una llengua que vosaltres entengueu. Tot i això, us recomano que tan aviat com pugueu passeu a subtítols en català. Ara us donaré una llista considerablement llarga d'opcions perquè no us falti contingut. Primer de tot, a YouTube hi teniu el meu propi canal, Català al Natural. Podeu subscriure-us al canal si encara no ho heu fet i activar la campaneta per rebre les notificacions dels nous vídeos que pugi. En pujo un cada setmana i ara ja n'hi ha quasi 100. Quasi 100 vídeos de jo parlant en català amb subtítols en català i a vegades en altres llengües també, que podeu començar a utilitzar ja. I també hi ha altres canals com el de la Laura, de Couch Polyglot, que fa vídeos en diferents llengües però molts en català, i també els d'Easy Catalan, que fan entrevistes pel carrer a la gent parlant en català i també sempre hi ha subtítols en català i en anglès.
Després teniu Netflix, que hi ha contingut en català. Hi ha sèries com Merlí, que ha tingut molt èxit, Benvinguts a la família, Si no t'hagués conegut o les de l'hoquei. Després teniu la televisió pública, TV3, que la podeu posar en qualsevol moment del dia, fa programes de tot tipus, telenotícies, etc. Si voleu sentir les notícies en català en qualsevol moment del dia, podeu posar també el 324, que és un altre canal també de TV3, on cada mitja hora van repetint les notícies durant tot el dia i llavors podeu tenir 30 minuts de notícies per saber una mica què ha passat a Catalunya en català. I els programes de TV3 es poden trobar a TV3 a la carta, que és la pàgina web, o també molts a YouTube. I, per exemple, jo us puc recomanar programes com Afers Exteriors, Catalonski, Joc de Cartes, o si us agraden més aquestes coses més artístiques, doncs Eufòria, que són programes que tots han tingut molta audiència aquí a Catalunya i que us podeu entretenir veient-los, aprendre coses noves i practicar el vostre català. També tenim podcast. La veritat és que jo no en conec gaires, no escolto gaires podcast en general i tampoc en català, però sé que n'hi ha bastants. Un dels més famosos és Crims, que ha tingut molt èxit i expliquen això, crims que han tingut lloc aquí a Catalunya durant les últimes dècades i expliquen què va passar, la investigació, tal, i bé, conec molta gent que l'escolta i que diuen que està molt bé. I també altres podcasts com, per exemple, La Sotana, més d'humor, o Sota la closca. També, òbviament, tenim ràdio en català. Jo no l'escolto, però, per exemple, hi ha Catalunya Ràdio i RAC1, són les dues cadenes més populars en català. I, finalment, tindríem la música. Hi ha moltíssima cosa de música en català, podeu buscar el gènere que us agradi, però bé, jo us dono alguns dels grups més populars, podríem dir, de Catalunya. Tindríem grups com Charango, Manel, Oques Grasses o, més últimament, The Tiets o Els Tiets, que és graciós perquè estan portant al català estils de música més de moda internacionalment, coses com quasi el reggaeton o coses més així, més modernes, electròniques, ho estan portant al català i estan tenint molt èxit també. I, òbviament, això és només una petita llista. Hi ha moltíssimes més coses. Busqueu el que us interessi, el que us agradi, una cosa que us surti de dins fer, que tingueu ganes de fer de debò i la feu en català en lloc de la vostra llengua. Molt bé, doncs passem ja al tercer pas, el de començar l'estudi. Aquí veureu que el quart pas és el dels cursos, d'apuntar-se a algun tipus de curs. Aquests dos passos, es pot fer un i no l'altre, o es poden combinar, però jo crec que per la majoria de gent el millor és fer-los tots dos. I aquest primer jo crec que és rellevant i que pot marcar molt la diferència, encara que feu els cursos, que és el següent pas, si vosaltres comenceu a fer algun tipus d'estudi o aprenentatge autònom, més conscient. Pot ser tan senzillament com el mateix contingut que ja heu començat a veure, en comptes de només, absorbir-lo passivament, comenceu a treballar-lo de manera més activa. Jo, aquí al canal, he fet una sèrie que es diu L'art d'aprendre llengües, en la qual explico com jo aprenc llengües, cosa que faig principalment a través de contingut audiovisual. I en concret, al capítol 2, explico quin és el mètode que jo segueixo per realment aprendre bé, aprendre gramàtica, aprendre vocabulari, pronúncia, tot això, a través de mirar contingut, però no mirant-lo tot seguit sense parar, sinó parant-hi atenció, llegint els subtítols, repetint les coses, buscant informació, etc. Per tant, aquest pas ja requereix una mica més d'esforç, però si aconseguiu introduir en la vostra setmana, ni que sigui una o dues o tres vegades, de fer aquest tipus de pràctica, idealment cada dia, veureu com ràpidament el vostre nivell de català comença a augmentar molt. També podríeu utilitzar alguna altra eina, com per exemple el Duolingo, que té català però només a través del castellà. És a dir, heu de seleccionar el castellà com la vostra llengua materna i llavors accedir a aprendre català. Però, per exemple, si teniu seleccionat l'anglès com a llengua materna, no us sortirà el català. Un cop vosaltres ja us hi hagueu començat a posar una mica, jo recomano molt començar a fer una mica d'estudi independent, llavors sí que podeu buscar algun tipus de curs o professor o lliçons, el que sigui. I aquí jo entenc que hi hagi molta gent que no vulgui o no pugui dedicar-hi diners i per això tenim la sort que tenim el CPNL. És el Consorci per la Normalització Lingüística, és una institució pública que ofereix cursos de català gratuïts, com a mínim als nivells més baixos, els nivells, no ho sé exactament, però podeu fer fàcilment un parell d'anys de formació al CPNL sense pagar ni un duro. He de dir que és veritat que en aquestes classes solen haver-hi bastants estudiants en una sola classe, potser 20 o 30, amb un sol professor. Llavors, òbviament, l'atenció no és tan personalitzada com si tens un professor particular o t'apuntes amb un professor que faci grups petits, però tot i això és una bona manera d'accedir a ensenyament formal del català i així podeu aprendre correctament la gramàtica, l'ortografia, practicar cada setmana, etc.
I el CPNL té seus a moltíssims, no només ciutats grans, sinó pobles relativament petits de Catalunya, a moltíssims, de manera que busqueu el vostre poble i pràcticament segur que en trobareu, i si no, el poble del costat. I si no, òbviament, doncs hi ha l'altra opció, que és pagar una mica i potser doncs, pugueu obtenir resultats una mica més ràpids. Per exemple, aquí a Català al Natural ofereixo cursos que comencen al principi de cada trimestre, és a dir, al setembre, al gener i a l'abril, i doncs us hi podeu apuntar. Són grups relativament reduïts, d'entre 3 i 6 persones, que fem una videotrucada per Zoom, i jo us envio els materials en línia, comparteixo la pantalla, i com que som un grup petit, doncs podem parlar bastant i teniu interacció directa en català. I finalment, un cop haguem arrencat tot això, sí que podem passar al pas número 5, de començar a parlar, però a la vida real. No us estic dient a classe amb el professor, sinó realment començar a utilitzar el català en el vostre dia a dia. L'opció més directa que hi ha és senzillament si teniu amics, coneguts, familiars o parella que siguin catalans, doncs fins i tot si fins ara teníeu una altra llengua de comunicació, com el castellà, l'anglès o qualsevol altra, doncs intentar de mica en mica començar a fer l'esforç de parlar algunes estones en català. Això no és fàcil, però us ho heu de proposar i comunicar-li a l'altra persona. Explicar-li, ei mira, ara em poso seriosament a aprendre català, em podries ajudar? No es tracta que t'expliqui gramàtica, si no és professor segurament no en tindrà ni idea de gramàtica, però la gràcia és tenir algú amb qui fer interacció, amb qui poder començar a tenir una mica de pràctica real. I jo entenc que si teniu una parella o un familiar o un amic amb qui ja utilitzeu una altra llengua per comunicar-vos, de cop no canviareu el català així, no? Perquè encara no el parleu bé, no canviareu tota la vostra relació al català. Però el que podeu fer és buscar petits moments. És a dir, si és algú que veieu sovint, doncs buscar una hora. Per exemple, si és algú que viu amb vosaltres a casa, podeu decidir que a l'hora de dinar i l'hora de sopar parleu només en català. Si és algun amic, doncs podeu quedar de tant en tant per prendre alguna cosa, els podeu convidar a vosaltres, no?, per tornar-los el favor d'ajudar-vos a practicar. I fins i tot si vosaltres no aconseguiu mantenir el català tota l'estona perquè encara no podeu, demanar-li que ell no canviï, que us parli sempre en català, encara que vosaltres en algun moment necessiteu passar a una altra llengua, doncs dir-li, escolta, tu continua en català i jo potser en algun moment utilitzo una altra llengua i no passa res. Això és important perquè us sorprendríeu de la quantitat d'alumnes que he tingut que volen aprendre el català perquè, per exemple, la seva parella amb qui conviuen les 24 hores del dia és catalana i no aconsegueixen parlar català en cap moment. Vivint a casa tot el dia junts, perquè ja tenen la inèrcia de tenir una altra llengua de comunicació entre ells. Llavors és això, busqueu petites estonetes, ni que sigui, marqueu-vos un horari en què fer-ho. I si no teniu ningú al vostre entorn que parli el català, que hauríeu de buscar-lo, vivint a Catalunya no pot ser que no tingueu ni un conegut ni un amic que sigui catalanoparlant, però bé, suposant que no tingueu a ningú, el mateix Consorci per la Normalització Lingüística ofereix el voluntariat per la llengua, és a dir, catalans que s'ofereixen per voluntàriament ajudar altres persones a practicar el català i us podeu trobar un cop per setmana per fer pràctica de català així en viu. Què més tindríem per començar a parlar? També podríeu tenir un tutor, un professor particular amb qui fer pràctica, això òbviament costa més diners, però per exemple, a plataformes com italki, si busqueu un tutor, que no és un professor professional, només per fer conversa, no surt tan car, us pot sortir potser 10 euros l'hora o potser fins i tot una mica menys. I home, ho podeu fer un cop a la setmana i home, tenir una hora de parlar a la setmana doncs no està malament i tampoc no surt excessivament car. I també us podeu buscar vosaltres mateixos algú amb qui fer intercanvi lingüístic. És a dir, si vosaltres sabeu alguna altra llengua estrangera, jo què sé, francès, alemany, anglès, jo què sé, qualsevol llengua, i trobeu un català que estigui aprenent o que vulgui practicar aquesta llengua, doncs podeu quedar de tant en tant també i parleu mitja hora en català perquè practiqueu vosaltres i mitja hora en la vostra llengua perquè practiqui la persona catalana. Imagineu-vos un alemany que ve a viure aquí a Catalunya i un dia en una festa coneix una persona que li diu mira, jo estic estudiant alemany. Doncs aprofiteu aquestes ocasions, digues mira, ens ajudem l'un a l'altre, vinga, dona'm el número i quedem de tant en tant i parlem una estona en alemany i una estona en català. Aprofiteu aquest tipus d'oportunitats que sorgeixen més del que sembla si un hi para atenció. I si no, també hi ha aplicacions o pàgines web per trobar persones amb qui fer intercanvi lingüístic. Tandem és molt famosa i funciona molt bé i també existeix, per exemple, una web que és Open Language Exchange. I finalment, a part de tot això, també hi ha l'opció d'apuntar-vos a algun tipus d'activitat on la llengua vehicular sigui el català. Pot ser qualsevol cosa, realment, algun curs que vulgueu fer per aprendre alguna cosa. Doncs anar a preguntar, escolta, feu el curs en català i apuntar-vos-hi en català. Algun equip d'esport, si us apunteu al club de bàsquet del vostre barri, doncs és molt probable que parlin en català. I on us podeu assegurar que realment trobareu un entorn catalanoparlant és a les activitats més culturals.
perquè aquí hi sol haver la gent de tota la vida del poble o del barri. Coses com castellers, diables, batucades, centres cívics i de cultura. En tots aquests llocs, pràcticament segur que la llengua que utilitzaran més serà el català i estaran encantadíssims de veure que hi ha algú estranger que té interès per participar-hi. I a sobre, aprendre el català. Petit apunt, he comentat als castellers, tranquils que no us faran pujar a dalt el primer dia, hi ha moltes altres posicions a la pinya, per exemple, que no cal que pugeu a dalt. Ja veieu que d'oportunitats de parlar el català n'hi ha moltíssimes i si no les teniu ja al vostre dia a dia, les podeu crear activament. I per últim, però no menys important, el sisè pas, que és evitar els perills. Perill número 1, quedar-se massa temps amb el típic «sí, l'entenc però no el parlo». Òbviament, en aquesta situació us hi trobareu, segur. Hi haurà un moment on entendreu molt millor el català del que vosaltres sou capaços de parlar-lo, però això segur que hi passareu. I l'única manera de sortir d'aquesta situació, és a dir, passar a entendre'l i parlar-lo, és, doncs, això, començar a parlar-lo en el moment en què encara no en sabeu gaire. Hi ha un moment on s'ha de començar a trencar una mica el gel, sortir de la zona de confort i començar a utilitzar la llengua amb tots els errors que això comporta, ja se sap. Vull dir, tots passem per aquest procés quan aprenem una llengua nova. És impossible evitar-ho. No arribarà el moment màgic a la vostra vida on, pum, de cop, sense haver fet l'esforç de passar per tots els errors, un dia màgicament parlareu superbé el català. No, senzillament us hi heu de llançar i acceptar que us equivocareu molt i que bé, segurament us continuareu equivocant tota la vida, com nosaltres mateixos, però cada cop ho fareu millor. Segon perill, quan comenceu a parlar en català, de seguida, al mínim error, canviar al castellà o a una altra llengua. Això ho fa moltíssima gent i perden una gran quantitat d'oportunitats de practicar el català. Com us dic, òbviament arribarà el moment en què no tindreu la paraula, no sabreu com dir una cosa, però en comptes de canviar la conversa de llengua, senzillament pregunteu «Escolta, com es diu això?» i continueu la conversa en català. Cada cop que canvieu al castellà o a una altra llengua, esteu perdent tota una conversa de pràctica en català. I després ja no s'hi torna. Un cop has fet el canvi de llengua a la més còmoda, ja no tornes a la més incòmoda. I tercer perill. Aquest no vindrà per part vostra, sinó que vindrà per part nostra. Molts catalans, quan sentin o notin o sàpiguen que no sou catalans, canviaran de llengua i us parlaran en castellà directament. O potser fins i tot en anglès. Llavors, aquí dues coses. 1, paciència, no frustrar-vos amb les persones que canviïn de llengua. I 2, tenir més fermesa vosaltres que ells. Si vosaltres sabeu que la persona és catalanoparlant i que us està parlant en castellà només perquè sap que sou estrangers, vosaltres mantingueu-vos en català, fins i tot li podeu dir «Escolta, estic aprenent català, em podries parlar en català?» Si la persona és catalanoparlant, no se sentirà ofesa de cap manera. L'únic que els hi pot costar una mica fer el canvi de xip. Hi ha gent que li costa. Però quan ja tingueu una mica més de fluïdesa en català, la gent, quan vegi que us podeu comunicar en català sense problemes, doncs també us respondrà en català i ja doncs només heu de superar aquest esglaó inicial, no?, del moment que costa una mica més i quan ja tingueu una mica més de fluïdesa, doncs ja serà més fàcil poder... Però heu de ser conscients que molts catalans des del seu punt de vista ho fan per respecte, per no parlar-vos en una llengua que no enteneu bé, però intenteu-los explicar que us ajuden més si us parlen en català. Senzillament està acostumat a dir una frase com «Ai, estic aprenent català, em pots parlar en català, si us plau?» I ja està. Això sí que és una barrera que us trobareu una mica, però ja us ho dic, vosaltres us heu de mantenir amb més fermesa que els catalanoparlants que canviïn al castellà només perquè veuen que sou de fora. Doncs aquí s'acabarien aquests 6 passos. Si feu tot això que he dit, amb paciència, amb calma, anant-ho fent, ja veureu que no és tan difícil, començareu a parlar, començareu a tenir relacions en català, començareu a estar escoltant coses en català cada dia i començarà a ser una cosa totalment normal i quotidiana. Però el que és important és que trenqueu les barreres, que no us quedeu sempre consumint contingut en la vostra llengua, que no us quedeu sempre en entorns socials on només es parli alguna altra llengua que no sigui el català. És a dir, normalitzar consumir contingut en català, llegir en català, parlar al supermercat, a les cafeteries, amb la gent que us creueu pel carrer en català, amb els vostres amics, començar a normalitzar-ho perquè realment molts fem vida tot el dia en català, vull dir que és una cosa normal. I això, com més trenqueu aquestes barreres ràpidament, en pocs mesos de ser aquí, després ja la cosa anirà fluida. Intenteu no deixar passar anys, que després ja, quan s'han agafat alguns hàbits, costa molt canviar-los. Amb això, com a mínim, arribareu a un nivell intermedi on us pugueu moure perfectament en català i ja, si voleu arribar a nivells més avançats, doncs aquí sí que ja hauríeu de fer més cursos i portarà més temps, però això ja és una cosa que depèn més de les vostres necessitats.
Doncs bé, espero que aquesta guia hagi sigut útil per a algú, que n'hagueu tret consells útils i que els comenceu a aplicar. Això és el més important, que els apliqueu de debò, que feu algun pla concret de dir, va, faré això, això i això, i us aneu posant objectius cada setmana o cada mes i de mica en mica veureu com el progrés és inevitable. Si us ha agradat el vídeo, com sempre podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram on també hi penjo totes les coses relacionades amb el projecte i ens veiem a la propera. Apa! Ciao.